Esperem que hagi estat una experiència satisfactòria i que els resultats de les seves recerques tinguin la capacitat d'assolir l'impacte que busquen en els seus sectors d'activitat. D'un projecte de tesi de doctorat industrial. Però també els directors i directores d'aquestes tesis doctorals. Que feu que el programa de doctorat industrial sigui un èxit, tant en la formació doctoral com en la contribució a la millora de l'economia catalana com a economia basada en el coneixement. Moltes gràcies. Barcelona Supercomputing Center, Centre Nacional de Supercomputació. Francesco Ciaccia. René Jordi J. Català Jimeno. Pilar Pérez Lozano, Elena Bernet Ferraz Barragán, Marc Torra Massan. Aquest programa acumula 513 projectes doctorats, 349 empreses col·laboradores que han acollit i finançat doctorats industrials. Han finançat empreses 2/3 parts del programa, amb una bona representació de grans empreses, un 23% són grans empreses, i spin-off i startups, un 16%. És una autèntica, jo crec que aquest programa és una autèntica estructura de país. A aquesta veritable aliança de talent que representeu tots vosaltres. Moltes gràcies.